Hola a totes i a tots i benvinguts un dia més a l'assignatura de valencià, concretament a la part d'ortografia. A veure, d'ortografia ja hem vist moltíssimes coses, moltes, i les últimes que hem estat veient han sigut els signes de puntuació. Vale? Se'n recordeu que hem vist l'interrogació, hem vist l'exclamació, hem vist la coma, hem vist el punt i l'últim que veurem va ser els dos puntets. Avui anem a canviar i anem a repassar una cosa que farem al principi de curs, que jo estic segur que molts i moltes de vosaltres se'n recordeu, que és la separació de les síl·labes. És a dir, les paraules les podem separar en síl·labes. Segur que algú se'n recorda d'això, a què sí? Bueno, mireu. Primer que res, hem de saber què és una síl·laba. I direu, Víctor, però si això ja ho sabem. Estem cansats de que m'ho repeteixis el mateix. Bueno, per a aquelles persones que no s'acaben de recordar, hem de recordar que una síl·laba és un so o un grup de sons que es pronuncien en un sol colp de veu. Per exemple, la paraula casa tindria dos síl·labes, una que seria ca i l'altra que seria sa. O la paraula ordinador tindria quatre síl·labes, or, di, na, dor. I, si se'n recordeu, aquestes síl·labes les podíem classificar, aquestes paraules les podíem classificar depenent del número de síl·labes que tenien. Mireu, si sols tenen una síl·laba, s'anomenaven paraules monosíl·labes. Una síl·laba, monosíl·labes. I ja us he ficat alguns exemples, com per exemple pou, mà, món i peu. Totes aquestes paraules serien monosíl·labes, sols tenen una síl·laba. Després, paraules bisíl·labes. Què vol dir bisíl·labes? Que en tenien dos. I així tenim tres exemples. Tenim casa, que és ca-sa, cotxe, que en té dos, cot-xe, i per últim, mòbil, que en té dos també, mo-bil. Després, les que tenen tres síl·labes, com s'anomenen? S'anomenen trisíl·labes, que les teniu ahí de color blavet. Aquestes són les que tenen tres síl·labes, i així tenim dos exemples, que són farina, la farina, per aquells que esteu un poc despitxats en el valencià, és la harina. I l'altre exemple seria cullera. I ja per últim ens trobem en les que tenen quatre o més síl·labes que s'anomenen polisíl·labes. Polisíl·labes, les que ne tenen quatre o més. I jo si vos he ficat dos exemples. El primer, que està molt guai. I, po, tam. Tot el món sap que és un hipopòtam, veritat? I si té quatre síl·labes. I després en tindrem un altre que ja l'hem vist en una diapositiva anterior, que és dor, di, na, dor, que també en tindria 4. Estic segur que això se'n recordeu a la perfecció i per tant les activitats no us van a costar gens. Mireu, per a repassar un poquet, jo així he ficat una activitat i l'anem a intentar fer tots junts. Per exemple, la primera paraula que apareix és sol. Què serà sol? Algú se'n recorda què serà sol? Sol, quantes síl·labes té? Té una sola síl·laba. Per tant, aquesta paraula és monosíl·laba. Mireu, les paraules monosíl·labes les anem a encerclar de color groc. Tindríem sol. I després n'hi ha una altra parella amagada. Algú la troba? Vale, vos ha de dir que és molt facileta. L'altra paraula seria os. Os també sols té una síl·laba, per tant l'encerclem de groc. Ara, anem a buscar les paraules bisíl·labes. Les bisíl·labes són les que tenen dos síl·labes. I anem a encerclar-les de color verd. A veure, bisíl·labes. Alguna troba alguna? Mireu, ne tenim una costa de sol. Llibre. Llibre és bisíl·laba. Si contem els colps de veu seria llibre. Dos síl·labes, per tant seria bisíl·laba. A veure, alguna altra que tinga per ahí dos, que ne tinga dos. Jo ja n'he trobat una, mireu. Dalt d'os tenim paper. Paper també té dos colps de veu, pa i per. Doncs l'encerclaríem també de verd. I n'hi ha una altra. Algú la troba? Jo ho porto ficat al cap. Sí, vale, és gorra. Gorra també seria bisíl·laba i se separia go-ra. I també l'encerclaríem de verd. Ara anem a encerclar de color blau les paraules que seran trisíl·labes, és a dir, tri ne té tres síl·labes. A veure, on ne tenim alguna que té tres síl·labes? Mireu, per exemple, baix de sol tenim una que se diu balena i ne té tres, balena. I s'encerclarien de color blavet. Després,
Un altre que veig sempre ahir, telèfon. I això també n'hi tenia 3. Telèfon. 3. I per últim n'hi ha una altra. Quina serà? Papallón o rellotge? Papallón o rellotge? Papallón o rellotge? Molt bé, és rellotge. Rellotge també té 3 síl·labes. Re, jot, ge. I sols ens n'ha quedat una, que és papallona. Que quantes síl·labes té papallona? Anem a comptar. Pa, jo, na. Ne té 4. Per tant, aquesta paraula és polisíl·laba. Recordeu que les polisíl·labes és les que tenen 4 o més. I anem a cercar-la de color roget. I, per exemple, aquesta activitat ja la tindríem feta, que ha sigut superfàcil. Va, què anem a fer ara? Ens n'anem a la llibreta de valencià i, si no recorde mal, això ja ho teníem copiat de la primera avaluació. Però no passa res. Anem a fer una coseta. Com sé que no vos costa res copiar-ho, anem a agafar i anem a ficar la data d'avui en color negre i anem a ficar de color roig el títol, tipus de paraules segons les síl·labes que tenen. I després anem a copiar aquest quadre ahí amb el llapis. I després, si voleu, podeu pintar-ho de coloreig. Si ho pinteu del coloreig, intenteu fer-ho com ho he fet jo, ¿vale? Cada línia d'un coloret, perquè així sabem perfectament quines són les monosíl·labes, les bisíl·labes, les trisíl·labes i les polisíl·labes. A partir d'ara ja, una vegada fet això, anem a fer les activitats que són superfàcils i estic seguríssim que això vos tapen els ulls i podreu fer-ho fins en els ulls tapats. Espero que us hagi agradat molt el vídeo. Si teniu qualsevol dubte ja sabeu que podeu deixar-ho a la pàgina web o enviar-me-ho per WhatsApp. Vinga, fins al pròxim vídeo. Adeu!